La volta al món a peu, dia 252. Nit molt plàcida, allà estan les vaques, que sí que estaven anclades, per tant no han pogut venir. Una mica soroll allà d'unes màquines. I de fons aquí les muntanyes ja de Tajikistan. Aquestes muntanyes d'aquí, de 2.000 metres, crec, són Tajikistan, ja. Bé, són les 6:37. Crec que, pel que he llegit a internet, la frontera amb Tajikistan, que és la primera frontera amb visat que creu a la meva vida, doncs es veu que no obre fins les 8. Per tant, tinc una hora i mitja a veure si trobo algun restaurant per esmorzar i gastar-me els meus últims soms uzbecs. Ja estic recollit, són les 6 i pico. Està venint una persona. Bueno, estava venint, sí. No sé si és el cuidador de les vaques. No sé qui és. No sé si és que m'ha vist. Bueno, jo ara tornaré i passaré, en creuaré amb ell, a veure què em diu. Deixaré el mòbil encès, a veure... Salam. Doncs res. Salam aleikum. Salam aleikum i ja està. Ni idea, tu. Doncs allà al fons, on hi ha aquells camions, allò ja és la frontera. El mapa marca que potser hi ha un lloc per menjar alguna cosa, no ho tinc clar. Apropem-nos-hi. Bueno, abans d'arribar a la frontera, resum d'Uzbekistan. 40 quilòmetres he fet en total, 200 i pico de desnivell positiu. El millor d'Uzbekistan? Bueno, no farem un top 3. Home, els preus, és el país més barat que he estat mai. La gent és bastant maja i el menjar està bastant bo. Quan m'he gastat sense comptar l'avió, d'acord? Sense comptar les postals i sense comptar el visat de Tajikistan, per viatjar, que he estat una setmana a Uzbekistan, hotels, 3 trens que he agafat, dinars, cerveses i tal, 380 euros. Home, és molt barat, Molt barat. No m'he estat gaire de res. No he agafat els hotels més cars, però tampoc he agafat els més barats, perquè no he anat de hostel. Molt bé, tu. O sigui, està molt bé. A veure si puc menjar alguna cosa. Veig que no hi ha gaire cua, Veig que no hi ha gaire cotxes. Bueno, però veig que passen, vull dir que potser ja està oberta la frontera. Res, tu, està tot tancat. L'únic obert, entre cometes, és una dona aquí que serveix cafè i una espècie de tortites que li he posat una mica de tomàquet per sobre. No m'he aconseguit gastar els diners que tenia. Jo no m'allaca a canviar diners, però clar, és que tinc molt poc, no tinc ni 5 euros. Bueno, aquesta gent d'aquí al darrere està esperant a entrar. Suposo que a les 8 obren, no sé. Potser m'hauria de posar la cua, però bueno, no em posaré. Encara són les 7:20. Vaig a esmorzar i tal. Podria fer una cua, però és que no hi ha cua. La cua és can piqui pugui, típica cua que la gent es va posant als costats i tal. He arribat massa d'hora, hauria d'haver dormit una mica més, que també em convenia. Si no passa res, ens veiem a l'altra banda de la frontera. En principi, el visat el tenen al seu sistema, per tant, simplement hauré d'ensenyar el passaport i espero que a l'estampació quedi reflectit que són 60 dies i no 30. En principi, no hi hauria d'haver-hi més problema. L'actualització sembla que va ràpid, vaig entrar ara, però he aconseguit canviar els 2 euros i pico que tenia moneda uzbeca i m'han donat 40 de la moneda tajica. Segurament m'hagin enganyat, segurament m'han donat gat per llebre, però bueno, com a mínim tinc 20 que per un cafè o per alguna cosa em servirà. Let's go! Aconseguit! Estic a Tajikistan. A veure, report del creuament de frontera. Bueno, primer passo al primer filtre, que és la sortida a Uzbekistan. Primer, un home em mira el passaport, molt simpàtic, i em diu, vale, passa. I quan ja he passat, em diu, espera, torna. M'agafa el mòbil, o sigui, em diu, treu el mòbil,
i diu obre la càmera, sisplau, a la galeria, i m'ha fet borrar tots els vídeos que he gravat a la frontera, que es veu la frontera. Però, clar, el que aquest home no ha tingut en compte és que jo, en teoria, tots els vídeos que estan a la paperera que he eliminat els puc recuperar. Bueno, encara no ho he fet. Però sí, potser els puc recuperar, per tant... Potser és una mica temerari, ara que hi penso, posar aquests vídeos a internet perquè si em veuen... Bé, és igual, jo crec que no passa res. Val, què més? Després ha sigut la sortida d'Uzbekistan, que m'han segellat, he hagut de fer una mica de cua, m'han segellat la sortida, cap problema, evidentment, la sortida tot bé. L'entrada a Tajikistan, doncs, bueno, aquí no són el mateix edifici, són dos edificis separats, amb bastanta seguretat, de fet, i, bueno, surts d'Uzbekistan, passes unes quantes portes, entres a Tajikistan, i, bueno, aquí és on estava jo més nerviós per l'entrada, no? Però no, ha sigut superfàcil, superràpid, he donat el passaport, el tio no m'ha fet cap pregunta, me l'ha ficat a una maquineta i me l'ha segellat. Llavors allà és quan jo he preguntat, 60 dies? Perquè, clar, el meu visat, pel que he pagat, són 60. Jo, en 30 dies, jo ja sé que puc entrar sense visat. Llavors l'he preguntat al tio, tal, ha preguntat a un altre, i diu, tu tens el visat de turista que has demanat? I jo, sí. I diu, doncs 60. Bueno, no m'ha acabat d'inspirar tampoc tanta confiança, però bueno, suposarem que si m'ho han dit, està bé, no? Està bé. En qualsevol cas, estic dins i res, aquí a la sortida, doncs un munt de taxis dient ei, vols anar a Dushanbe, vols anar a Dushanbe? I jo no, vaig caminant. Val, següent parada, el següent poble, que no me'n recordo com es diu, comença per P, són 20 quilòmetres i allà podré comprar la SIM i treure diners del caixer. Una mica de núvols, cosa que està perfecta, i girassols, que a Uzbekistan no n'havien vist. Let's go! Del paisatge avorrit d'Uzbekistan, de cop i volta ja hem passat això, Les muntanyes aquestes, amb el riu al costat, un munt d'arbres aquí, i acabem de començar, De fet, serà de les poques planes que veurem en tot el país. Crec que ja, quan ens entrem a les muntanyes, plans, però clar, Dushanbe és pla, però la resta diria que ja està. Hello! Bueno, porto res, no porto ni una hora caminant, i el mapa, i aquí a la carretera, posa que hi ha un lloc de la UNESCO, aquí al costat, a uns 600 metres. M'he informat i sembla un lloc arqueològic amb restes d'alguna població que hi havia aquí fa 4.000 anys. Bueno, no estem lluny, anem a veure-ho. Bueno, quina porta, li han ficat ganes, Perquè això és monument de l'UNESCO des de no fa gaire. Crec que és de fa uns 10 anys o així. I m'han fet pagar $3. $3? No, $4. He pagat amb un bitllet de 5. Clar, no tenia només 20 bitllets tajics. Bueno, el canvi no era massa bo, però bueno, està bé. Bueno, doncs, a veure què tal. Mira, tot això que té una espècie de sostre a sobre vol dir que són restes d'aquestes arqueològiques. Anem a veure. Uau, això té 3.000, 4.000 anys. És molt, Jo no sé si mai havia estat a un lloc de tanta antiguitat, Trobo que està bastant ben conservat, Bueno, evidentment aquí algun tipus d'arreglo han fet, no? Diu que això és un antic temple i que ho van descobrir al segle XI. A l'any 1000 ja feien excavacions, tu? Aquesta potser és l'excavació més interessant, no perquè sigui la més maca, sinó perquè aquí van trobar 3 tombes. Una d'elles corresponia a la princesa de Sarazam. Sarazam és el lloc aquest. Bueno, clar, fa 3.000 anys no sabien si era una princesa o no, però era el cos d'una dona de 19-20 anys que estava coberta per lapislàsuli, que és aquesta pedra de color blau turquesa tan maca. La zona on tenia els cabells, les mans, una mica per aquí, tenia tot lapislàsuli, clar, van suposar que era la princesa. Hi ha el museu allà, que és on suposo que hi ha tots els artefactes del que van excavar. Jo no sóc superfan de l'arqueologia, no seria la meva passió, precisament, però bueno, anem a veure què hi ha. El museu no té massa cosa, els típics bols
les típiques pedres, però sí que, clar, sí que lo interessant és això. Mireu, aquí és com s'imaginaven a la princesa de Sarazam, se la van imaginar així i aquí és, entenc que, just tal i com la van trobar allà enterrada. El lapislàzuli és aquesta cosa de color més turquesa que té un forat al mig. Me l'imaginava més gran, les pedres, però, ostres, mola molt, Mola molt que no fa 3.000 anys, sinó al 3.000 o 4.000 anys abans de Crist ja hi haguessin aquest tipus de coses i les haguessin trobat en tan bon estat de conservació. Té també una espècie de braçalets aquí. Bueno, em sap greu perquè sigui una mica aprensiu pels esquelets, però mola bastant. També sembla que hi ha com or, no sé si és or o algun altre tipus de metall. Molt bé, molt bé. A veure si puc anar al lavabo i seguim. He anat al lavabo, bé, amb tassa. I a part de fer el que havia de fer, m'he tret els pantalons llargs. Mira, aquí no seria tampoc l'ambient més humit del món, però fa més humitat que a Uzbekistan, que era tot desert i era diferent. Jo crec que quan és molt sec aquests pantalons poden servir, no? Però amb la humitat s'enganxen i està passant bastanta calor. Només són les 10. Només són les 10. Fa menys calor a temperatura que a Samarcanda, però estic passant més calor. Bueno, pues res, pantalons curts. I quan estigui pel Pamir potser torni a posar els pantalons llargs, sí. Ja ho veurem, ja ho veurem. Encara uns 8 quilòmetres o així fins a Panjakent, que és el poble aquest que us deia. Aquí és un altre poble i, bueno, hi havia uns caixers, dic, vaig a treure diners. Crec que s'ha anat la llum del poble, perquè el supermercat tampoc té la llum encesa, les neveres no tenen llum i els caixers no funcionen, per tant suposo que és el tema elèctric que no va. Fot calda, una beguda freda m'hagués anat bé. Let's go, seguim. Aquest sí que tenia la llum oberta i Fanta freda. Camino per aquest costat de la carretera perquè de tant en quant hi ha una mica d'ombra d'arbres. Hello. Tothom és molt simpàtic. Hello. Primeres impressions del país. Tothom és molt simpàtic, tothom saluda. Ara han vingut uns nens que estaven a l'altra banda de la carretera, que és ampla. Han creuat, tots m'han volgut donar la mà. Molts nens suposo que tenen vacances d'estiu. Bueno, avui és dissabte, S'han parat ja diverses persones a oferir-me portar-me. Jo, clar, els he de dir que no. I algun m'ha dit que no et cobrem, No money, no money. I jo no. Challenge. Clar, és que és difícil d'explicar. Encara no sé la paraula tadjika per dir caminar. Crec que és pixcó, però pixcó és rus. Bueno, què més? Molta gent fa servir una espècie de motos que porten un remolc darrere. Molta gent, fins i tot nens. Hello. Tothom, hello. Sí, què més? No passa massa aire perquè estem a una vall i això provoca que faci una calor que flipes. Hello. Tothom em dona la mà. Fa una calor que flipes, A veure si anem guanyant una mica d'elevació i anem disminuint aquesta calor. Encara queden uns, 4 quilòmetres fins al poble aquest. Vinga. Ha costat una mica, però he retirat diners. El banc City Dushanbe no em servia, però aquest d'aquí, que no sé llegir-ho, aquest sí que em funcionava. Ostres, bon feix de bitllets. Sí, massa i tot, i només he tret 200 euros, I ja m'ocupa gairebé tota la cartera. Crec que serà qüestió de deixar uns quants bitllets a dintre la motxilla, perquè és que no puc obrir la cartera i tal. No m'ha indicat res de comissions. Això no vol dir que no me les hagi cobrat. Ho descobriré
quan obri l'app del banc, que ara no puc obrir-la perquè no tinc encara internet. Que és el següent pas, anar a buscar la targeta SIM. Megafon és la companyia que vull, perquè és la que té millor cobertura a zones rurals, però resulta que el sistema no funciona. El sistema està espatllat, d'aquesta botiga com a mínim, i he d'anar a una altra. N'hi ha altres, però he vist que alguna té alguna review de què és un TIM. Ai, mareta. Què anava a dir? Megafon, ho he aconseguit, vale. Ara que he obtingut a internet he pogut mirar les reviews i es veu que el que era un Timo era l'altre. Per tant, he tingut sort i he anat aquest, que no era un Timo, i funciona 60 gigas més els gigas de benvinguda per 14 euros. Clar, a Uzbekistan em va costar 5 euros, però bueno, igualment està bé. Aquesta noia diu que és del Madrid, no li agrada el Barça, però m'ha dit que vingui, que li faig una foto això. This typical, Typical from Tajikistan. Yes, it's Samsa, National Samsa. National yes. Samsa. Okay, thank you very much. Okay. This is our national fruits. National fruits, I will take also a picture. Yes. You can do some pictures. And you can do some picture with this. Yeah. Rahmat. Yeah, okay. Salamat Bashir. Aquesta parlava d'anglès. Bueno, jo tot això molt bé, però vull un lloc climatitzat per asseure'm, carregar la bateria i menjar alguna cosa. De moment tot bé, ho he aconseguit tot a la primera. L'entrada a la ciutat, com heu vist abans, hi havia com hotels molt grans, molt maco tot. Aquí és el mercat, això és el mercat gran. I, bueno, doncs és diferent. Però bueno, alguna trobarem, no? L'he trobat. Local superben climatitzat, bateria aquí carregant i menjar... Bueno, jo volia demanar alguna de carn i de tot el tio, això què és? Tal? Bé, xai... El tio m'ha guiat cap al plof. No vols plof? Em segur que no vols plof. Jo, bueno, va, pues... Porta plof. Li he dit una amanida i bueno, m'ha portat una amanideta. Però està bé, aquest lloc està genial. Això sí que no hi ha passat mai, Paro una botiga de gelats i li dic un gelat, sisplau. I quan vaig a pagar em diu, no, gratis. M'havien convidat a coses, però mai m'havien convidat a una botiga a menjar gratis, tu. Bueno, tu, doncs genial, tu. Increïble. I el dinar, ha sigut 4 euros i mig. Molt bé. Les 5 de la tarda. Ara no és complicat caminar pel sol, sinó per tothom que em para i em dóna la mà. Genial, Bueno, ha baixat una mica la temperatura perquè hi ha núvols. Això és bo perquè estava sent un dia molt difícil, Les 6 de la tarda, avançant una mica lent, faig una mica de parades perquè vaig cansat. Aquí hi ha 2 coses interessants que us vull ensenyar. Una, Seven Lakes, 34 quilòmetres. Això és una de les zones més famoses d'aquesta part de Tajikistan. Des d'aquí fins a Dushanbe hi ha una cadena muntanyosa, que no sé com es diu, però té 7 lakes, 7 llacs, i és una excursió molt famosa que es fa en furgoneta, crec, des d'aquí, però també des d'Uzbekistan. I es veu que són uns llacs preciosos. Jo no puc visitar els 7 llacs, perquè vaig a peu i el 7 és una passada. Però la meva intenció és visitar-ne com a mínim 2 o 3. Per això hauré de desviar-me del camí, no per aquí, sinó més endavant. Però bueno, quan arribi el tema, d'aquí 2 dies o 1, si tal, ja us ho explicaré més. I també m'agrada això d'aquí darrere, que és un monument que posa la bandera de Tajikistan, la bandera de Xina. M'encanta perquè és el meu objectiu, la Xina. Per cert, ja he après a dir caminar en tajik, que és Piyodi. Encara que tothom ho entén en rus també, però jo ho diré en tajik, Piyodi. I Xina com era? Piyoda, no Piyodi, Piyoda. I Xina és Hitoi. Tajikistan, Hitoi. Llavors, jo, quan em preguntin alguna cosa, jo he de dir Piyoda, Hitoi. Seguim.
Són les 7. Ui, mira, un burro. He fet el meu últim aprovisionament d'aigua. Sempre dic, bueno, fa 2 dies que dic que vull acampar una mica abans, perquè estic cansat. Però, com veieu, estic a una espècie de poble i no puc acampar. Per tant, he de seguir fins que trobi alguna cosa. No hauria de ser difícil avui. Veurem. Les 7:20, aquest senyor m'ha convidat a casa seva. Sí, tal qual. Després us ho explico. Es magnífico. Aquesta llegenda és el que m'ha convidat aquí. Tinc sopa. Bueno, després ho explico més. What do we have to say now? Tajikistan. Va peix. Thank you. A veure, l'home aquest agafa i em porta en cotxe a un lloc molt maco, com heu vist, brutal, a les postres de sol, aquests llacs, aquestes muntanyes, molt bucòlic. Diu que la seva casa està per allà, però després em diu, és que ell parlava anglès, però no ens hem acabat d'entendre. Primer m'ha dit com que em convidava a casa, però després resulta que demà es casa la seva neboda i llavors té la casa plena. Potser ha trucat algú i han dit no, tenim la casa plena. No sé, és igual. Potser una excusa, no sé. En qualsevol cas, m'ha fet la volta, maquíssim, i després m'ha dit, mira, et portaré a un restaurant, no sé si m'ha dit el restaurant del seu pare, no ho tinc clar, però bueno, a un restaurant i podràs dormir aquí al restaurant. No és una habitació, però estaràs bé. Jo, vale. Però a mi m'ha semblat que deia 15 minuts de cotxe. Jo, buah, ja veuràs, demà hauré de fer autostop. No, està literalment a 2 quilòmetres d'on m'ha recollit. Per tant, demà caminaré 2 quilòmetres i continuaré des del punt de final d'avui. I bueno, el lloc aquest és una casa on hi ha la cuina i és allà on he sopat, que per cert he intentat pagar, encara que era evident que m'estaven convidant i m'han dit que no puc pagar, ok. Jo sempre ho intento. I doncs a fora hi ha com una espècie de llocs com aquests, que són com tancats i privats, amb una taula i unes catifes i una cosa així còmoda per sentar-se, i hi ha cada lloc aquest té un grup, no? I el grup, doncs, peta la xerrada. No sé si s'escolta, perquè tinc la cancel·lació de soroll activada. Vaig a desactivar-la un moment. Bueno, tinc tant aquí com allà 2 grups d'homes xerrant. Clar, ara són les 8 i pico. Demà és diumenge, per tant, avui és el dia de dinar, de sopar fora i de fer xàxera. Clar, espero que no acabin molt tard, perquè si no, jo què? Jo quan dormo? I tinc bastanta son avui. A veure, espero que vagi bé la nit. En tot cas, ja us explicaré demà. El lloc és xulo, mola, però clar, jo per dormir, no sé. A més, avui tenia ganes de fer-me una dutxa aquestes que em tiro aigua per sobre, i clar, aquí, amb la detergent pel costat, no. Però bueno, tinc un lavabo, tal. No puc queixar-me, no, suposo. Tinc electricitat, hi ha de tot. Ja al costat aquí, si se'n caigués alguna per la nit, hi ha aigua. O sigui, estic sobre d'aigua. Que podries dir, buah, aquí deu haver-hi a saco de mosquits. Doncs no n'hi ha cap. No acabo d'entendre molt bé per què. Avui he vist moltes libèl·lules. Les libèl·lules es mengen els mosquits? Bé, no sé. 40 quilòmetres avui, 39 i pico. He parlat, no sé, avui amb moltes persones, jo què sé. Posa-li 8, 10. Sí. És que tanta gent em parava. Refrescos 4 i grans. De diners, avui és complicat perquè he pagat molt en efectiu, Crec que, comptant l'entrada aquesta al museu, potser 11. No, la targeta SIM, que m'ha costat 14, doncs en total 25. Bueno, primer dia a Tajikistan, crec que encara no m'ha entrat a l'essència del país, perquè l'essència són les muntanyes, però bueno, dia bastant intens, amb la frontera, això que m'acaba de passar ara, tota la gent dient hola, la calor. Ha sigut un dia dur, no ha sigut un dia agradable, de veritat. En general, en global, no ha sigut un dia agradable. Deixeu-me dir una cosa del tema de les samarretes. A veure,
per culpa de que el nostre proveïdor està de vacances, cosa que ja us vaig dir, i de que vam fer una comanda de 60 samarretes i només ens han arribat 22. Això per una banda. I per l'altra banda, per culpa vostra, perquè n'esteu comprant moltes gràcies, però clar, n'esteu comprant masses i clar, no tenim prou estoc. Llavors, algunes de les que s'han comprat fins ara i les que es comprin a partir d'ara probablement no s'enviaran fins al setembre. Probablement vol dir 100% probablement, d'acord? No s'enviaran fins al setembre. Bueno, tu, la gent fa vacances i nosaltres fem el que podem. Moltíssimes gràcies per comprar-les, però bueno, que ho sapigueu. Vale, vinga, ja està. Bona nit.